de Benicarló davant la decisió del Tribunal Constitucional de prohibir esta modalitat de caça. Ha decidit cremar dos dels seus paranys. Els paranyers insistixen que respecte esta forma de caça, encara que siga adaptant-la al sistema francès, per exemple, un sistema més selectiu. Una sentència d'un Tribunal Constitucional és pagar raro en sèrio. Jo no vull més disgustos, que ja n'he tingut prou, per culpa de ser un delinqüent com antes he sentit per ahir. És l'explicació que dona Paco a l'hora de cremar el parany que va heretar dels iaios. En dos dies ha cremat dos instal·lacions històriques. Este paranyer de Benicarló assegura que s'ha vist obligat a cremar esta instal·lació perquè la vigilància policial no sols es reduïa a l'època de cacera, sinó a tot l'any. Sé que nosaltres tenim les portes obertes a aquests col·lectius que diu que així assassinem les espècies, per favor. Després de botar-li foc al segon parany, ens mostra l'únic que conserva en peus, però li posa una data de caducitat, la setmana que ve, una decisió simbòlica que troba el suport d'altres paranyers. Que ja no podem viure. Val més estar a casa dormint tranquil·lament i no vindré així a patir un mes. Davant de la prohibició actual del Tribunal Constitucional, voldrien una resolució que